Tot i el mal temps, Premià de Dalt va poder gaudir com cada any d'una gran rua de Carnestoltes. La rua va començar a la carretera de Premià i va arribar fins a plaça de la Vila. Va estar acompanyada en tot moment dels Pepsicolen, el grup d'animació que, a més de fer participar tota la gent, va aportar molta diversió des del principi. Mateix fa 40 anys que organitzem a Carnestoltes. Hi havia la gent més gran, ara ja han passat les generacions i ara som els joves que ho fem. Les festes donen molt bon resultat, sí. Això sí, la gent hi participa molt i s'ho passen bé. És una manera d'agrair-nos la feina que fem nosaltres. El ball característic de cada any no es va poder fer, però es va procedir al lliurament dels premis. Totes les disfresses eren originals, però les més exitoses es van endur el premi. El primer va ser per la categoria de la comparsa amb carrossa i el van guanyar els mateixos que a Vilassar de Dalt, els souvenirs de l'AMPA de l'escola Maria Manent, gràcies a un excel·lent disfraç relacionat amb el bus turístic. Doncs estem molt contents per haver guanyat el primer premi. Després d'aquest dia de pluja, tots els esforços, tot aquest ball, tota aquesta mullada, ha servit per algú. Moltes gràcies i fins l'any que ve, que també guanyarem, eh? Sempre anem a guanyar. El primer premi a la categoria de comparsa sense carrossa el va guanyar els autos de xoc de Sant Cebrià de Villalta i el primer premi en individual o per parelles se'l van dur les Betis de Vilassar de Mal. Un any més, els veïns de Premià es van volcar al carrer per celebrar una de les tradicions més entranyables de l'any.